Domènech acaba la carrera i amb el seu company Josep Vilaseca se'n va fer un viatge per Europa. I la seva obsessió, a part de veure arquitectura, va ser anar a comprar llibres. I per les dates d'edició dels llibres que estan a la biblioteca, a l'arxiu del Col·legi d'Arquitectes, es veu que tots aquests llibres realment els va comprar abans de l'any 74, llibres de crítica, llibres d'història, llibres de ciències, i llavors ja tenia aquesta dèria del saber a través del coneixement dels llibres. Per últim, vull recalcar que un d'aquests llibres, millor dit, no un llibre, 10 llibres eren els toms que composaven el Dictionnaire raisonné de l'arquitecture de Viollet-le-Duc. Això són 10 tomos, que també estan a la biblioteca, i jo no sé com viatjaven amb quantes maletes, però Déu-n'hi-do, la feina que va fer. Un llibre que ella va estar consultant al llarg de tota la seva vida i que va ser molt important per ell. I per acabar aquesta primera evocació de la relació amb el llibre, entre moltes coses que va fer, el seu oncle, Ramon Muntaner, li va encarregar tota la col·lecció de la Història General de l'Arte. Ell només va fer el primer tom i la il·lustració del segon, col·laborant amb el seu deixeble Josep Puig i Cadafalch, però és un exemple d'actuació integral, és a dir, de dissenyar tota la col·lecció. Va dissenyar inclús el prospecte il·lustrat, que també està al museu, venent l'article, i ho fa molt bé, sabia molt de vendre, es veu. No sé si valia 2 o 3 pessetes el tom. I llavors el primer tom, que és les arquitectures antigues, fa una cosa molt interessant, que és també molt moderna, que és el tema del viatge per explicar un episodi d'un llibre. Ell entén que al viatjar de dalt de tot del riu Nil a la desembocadura, o més tard ho farà amb el Tigris i l'Eufrates, estarà descrivint, és un mètode, un truco, per descriure el que vol explicar en el llibre. Per tant, estem davant d'una persona al que el llibre per ell li va significar un ingredient important de la seva vida. I ara passo la paraula a la Mireia, que us explicarà amb més detenció com s'ha fet aquest llibre durant l'any Domènech. Ja està? Val. Hem parlat amb el Miquel, perquè del llibre aquest en parlarem després. Sí, ara avui parlem de llibres. En el Miquel hem estat parlant de com ens compartíem aquest diàleg i jo faria la primera part, que és explicar el que Domènech i Muntaner va viure i va estudiar abans de les seves 2 obres cabdals, que són l'Hospital de Sant Pau i el Palau de la Música. Del Palau no en parlarem, però sí que després tu parlaràs dels llibres que va consultar, de les obres que va consultar per fer l'hospital, que està d'acord amb l'exposició que hi ha aquí al costat. Jo em posaré dreta perquè és que si no veig les diapositives i de pas no m'enlluernaré tant. Vaig passant Albert, no? Vale. Els referents bibliogràfics i visuals, que és això que deies tu, Lluís, perquè a més de llegir, miraven. El més important és que sabien molt mirar. I em vull centrar sobretot en el que és la història general de l'arte. Aquí he fet un rotllo de bibliografia, que és això que fem els historiadors, des de la Pilar Vélez, la tesi doctoral de la Laura Vallvé, el Ramon Graus, amb qui coincideixo en moltes de les coses que jo diré, i després la que seria bibliografia específica sobre això, que uns professors d'Oviedo que han estudiat la relació amb Choisy, que és Velasco Sánchez, Girol Gin, aquí ho teniu, vull dir, això és només per justificar les fonts que jo he treballat per preparar això. Però el que, lligant amb el que estava dient abans el Lluís, evidentment els arquitectes com Lluís Domènech i Muntaner eren arquitectes molt cultes, que viatjaven, que llegien i que tenien una gran biblioteca.
I llavors, quina biblioteca tenia? Això ho havies ja en l'època del llibre verd, que en diem nosaltres, que és la primera exposició que es va fer el 98-99 a la plaça de Sant Jaume, que hi va participar Lluís i la Lourdes. En allà es va recollir per primera vegada la seva bibliografia, que afortunadament avui es pot trobar, perquè està o bé el Col·legi d'Arquitectes o bé encara la teniu vosaltres. Tenia 500 volums, heu comptat vosaltres, que són llibres tècnics, teòrics, però no únicament era la seva biblioteca, també era la de l'escola, que ell comprava, i després la de l'Ateneu, perquè ell tenia moltíssima vinculació amb l'Ateneu i el més important de l'Ateneu era ja en aquell moment, com és ara, la seva biblioteca. A més, els repertoris d'ornamentació, ara us en passaré una mostra. Després, revistes d'arquitectura. Aquí m'he entretingut a posar la llista. Revistes a les quals ells estaven subscrits. Les més importants són aquestes, totes elles editades a partir del 1890, vull dir que estaven realment a la moda, llegien el més modern. I després els viatges d'estudis a l'estranger, i aquest primer, que segurament el van fer, però no hi ha confirmació exacta, però si van comprar llibres segurament el van fer, però el que també és segur és el que van fer l'any 89 en Vila-seca, quan estaven fent el projecte de l'edifici de les institucions provincials. Aquí perquè veieu el que eren aquests llibres. Aquests llibres eren, això ho explica molt bé la Pilar Vélez amb el llibre aquest que us he citat, que és una història del llibre de luxe en els anys del modernisme. Les noves tècniques de la litografia, de la reproducció en color, permetien que no només miressin gravats, sinó que podien veure unes il·lustracions colorejades que eren d'un extraordinari nivell. I aquí en teniu, per exemple, una imatge. I ara jo estic fent Però la primera referència important, o sigui, on hem d'anar per saber què llegia i on aprenia Lluís Domènech i Montaner, és a la Història General de l'Arte, de la que ja n'acaba de parlar Lluís. Aquest és un llibre, és una col·lecció importantíssima que a hores d'ara ens pot semblar fins i tot una mica desgavellada. Ara quan us passi els títols i la manera com estava organitzada ens suspendrà una mica, però que a l'època va ser realment una producció molt, molt important. Aquí teniu la portada, no la portada, la coberta, que és espectacular, d'una bellesa extraordinària, i simplement algunes làmines, però perquè pugueu veure fins a quin punt estava cuidat el dibuix, la fotografia, el tipus de tècniques que utilitzaven, perquè ja ell utilitza la fotografia, però també alguna vegada el que fa és reproduir amb sistemes de gravat antigues, el que havien sigut fotografies, i utilitzar tot tipus de recursos per il·lustrar aquest llibre. Mirem, aquí veieu, per exemple, algunes de les imatges. Com podeu veure, no estan massa allunyades d'això que us passava abans. És evident que és el mateix model. I aquí què ens està explicant? Doncs sistemes d'ornamentació. Tot això forma part d'aquesta esplèndida Història General de l'Arte. Aquí teniu els llibres. És un llibre una mica estrany. Per què? El comença el 86, s'acaba el 1901. Hi ha 3 volums dedicats a arquitectura, 2 de text i un de làmines, un dedicat a pintura i escultura, un a l'ornamentació, 2 dedicats a la història del traje i un 8è al mueble, tejido, bordado, tapiz, etc. Esclar, per entendre això ens hem de situar a l'època, perquè ara ens farà que hi hagi només, de fet, dos llibres i un tercer dedicats a la història de l'art, perquè el tercer de l'arquitectura era només làmines, i que tot el rest sigui coses com el trajo, la decoració, etc. Però és clar, hem de plantejar que en aquell moment primer era molt important tot el tema ornamental, això és el primer, i després, d'altra banda, els estudiants que estaven a l'Escola de Belles Arts el que necessitaven era repertoris per fer, per exemple, aquestes pintures d'història ambientades a l'edat mitjana, que poguessin veure com anava vestit l'edat mitjana, quin tipus d'arma es posava. Vol dir, és un tipus de llibres fet en base al que es necessitava a l'època. També s'ha de dir
que com ell era arquitecte, li interessava el tema de l'arquitectura, ja d'entrada decideix que d'arquitectura n'hi hagi 3 i per lo que era la pintura i l'escultura, que li fa el Fontanals del Castillo, només n'hi ha un. El Fontanals del Castillo era un crític d'art que s'havia interessat sobre el tema de la protecció del patrimoni, que havia estudiat Viladomat i que de fet era un crític. Vull dir, no era un historiador, no era una persona tan capacitada com Domènech, però va fer un gran llibre sobre la història de la pintura i de l'escultura. Aquí, per exemple, aquest és... Després una altra cosa que és curiosa aquest llibre, en aquesta col·lecció, és que, per exemple, el Trajes, Armes, etc., és un llibre que ja s'havia publicat en alemany, que també s'havia fet una traducció al francès, vol dir que, en algun cas, per exemple, tradueixen llibres ja existents. Els altres ja no, els encarreguen a Fontanals del Castillo o a García Llançó, etc. A veure, s'ha d'entendre també, això en què era un moment en què estava molt de moda el llibre il·lustrat, en què la gent volia tenir un coneixement global, un coneixement gran d'aquest món que es podia començar a descobrir a partir dels viatges, i era molt normal que hi hagués llibres d'art, per exemple, una història del general d'Amèrica que va fer Pi i Margall, una història natural de Brem, una història general d'Espanya de La Fuente. Vol dir que aquest tipus d'històries universals eren un tipus de llibre il·lustrades, normalment, i aquí teniu una mica les imatges, que totes les biblioteques de la burgesia els hi agradava tenir. O sigui que aquest seria el context. Primer, un llibre útil pels estudiants de Belles Arts, pels estudiants d'arquitectura, que tinguessin làmines, etc. I després un llibre que la gent volgués comprar i que tingués interès, que, com deia ell, sabia molt de vendre i, a més, el venien fascicles, que després s'enquadernaven. I ara aquí anem a parlar una mica del que és la part d'arquitectura, que és on ens permet veure quins llibres va tocar Domènech i en què es va basar. La primera... És molt curiós perquè el primer volum es publica l'any 1886, després Domènech cada cop és més important, cada cop té més feina, i això ho acaba el 1901, que és quan s'acaba el segon volum d'arquitectura i quan es fa el volum de làmines, i això ja ho fa en col·laboració amb Puig i Cadafalch, en qui després es va entendre molt malament, però en aquell moment era el seu deixeble. Llavors Puig i Cadafalch l'ajuda i acaba aquests 2 llibres. Per això, diguem, és curiós perquè entre el 86 i el 1901 han passat moltes coses. Per començar, s'ha passat del món de la Renaixença al món del modernisme. Vol dir que és un canvi de mentalitat molt diferent. I després Puig i Cadafalch també era d'una altra generació. I quan fa aquest llibre el fa pensant també una mica en honorar qui era en aquell moment el seu mestre, que era Domènech i Montaner. El primer llibre, que és el que fa essencialment Domènech, excepte alguns capítols, sobretot parla d'arquitectura primitiva, Egipte, Caldea, etc. Vull dir, és la que seria l'arquitectura primitiva. I aquí podem veure els llibres que fa servir entre molts altres. I després us posaré uns exemples. Això és el que estava en aquell moment més de moda. Perrault, Chipier, el Batissier, el Choisy. El Choisy és sobretot un arqueòleg francès que va començar a dibuixar l'arquitectura d'una altra manera, i això va agradar molt a aquests arquitectes com eren Domènech i després Puig i Cadafalch, i després repertoris d'imatges, postals, etc. Anem a veure un detall. Aquest és el llibre, per exemple, de Choisy, el de Perrault. Aquest és un dibuix del llibre de Perrault, i després veurem que Domènech fa servir molt el mateix sistema. Això és del llibre de Perrault, també, i un dibuix de l'any 83 de Perrault i el mateix dibuix que Domènech adapta, perquè no copia, adapta en l'any 86. Vol dir que estava al dia. Com deies tu, una edició de l'any 83, ell ja la té i a l'any 86 la refà. És molt honest quan fa el llibre, perquè copia la il·lustració i a sota posa segon Perrault Chipier. O sigui que està clar que això no ho ha anat a fer ell, sinó que ho ha tret d'aquest llibre, però ho torna a redibuixar, perquè pels sistemes
editorials de l'època era més còmode fer això que realment treure la mateixa imatge del llibre original. Aquest és interessantíssim. Això és una de les imatges que hi ha també quan explica l'arquitectura primitiva. I aquí teniu. En el llibre original, veieu que està en francès, a l'esquerra, tal com apareix en el llibre original de Viollet-le-Duc, que no és el diccionari, és la història de l'habitació. Un llibre molt més secundari, però que Domènech coneixia. Aquest és el dibuix, la cabana, tal com està dibuixada la història de l'il·lustració. A baix veieu el dibuix de Domènech i Montaner o d'algun dels seus col·laboradors, que està a l'arxiu del Col·legi d'Arquitectes, ja que teniu la referència de l'arxiu, vull dir que no m'ho invento, i a la dreta, que està escrita en castellà, ho veieu, és la versió que edita en el llibre de la Història General de l'Arte, i posa, según Violet. Podeu veure, doncs, com està utilitzant una font, però la cita. Més exemples, un altre sistema de treball. Una persona que el coneixia molt, que era Joaritz Márquez Correnya, que tenia una col·lecció de postals. Llavors, en l'arxiu del Domènech i Montaner, que ara està al Col·legi d'Arquitectes, hi ha aquesta postal una mica retallada. Fixeu-vos que això és una fotografia. Vol dir, perquè treballen fotografia i a vegades graven i a vegades a partir de fotografies fan gravats. O sigui, el coneixement d'aquests pavellons egipcis que estan a Assuan el coneixien no per llibres, sinó per postals. Aquesta mateixa postal, el llibre es converteix en això. Ho veieu? Torno a la postal i llavors en el llibre, amb uns altres tons, el reaprofita. O sigui que és una altra font d'inspiració o de coneixement. Un altre model, això a més ell posa, segons Émile Pries de Vennes, que també era un investigador francès que havia fet llibres importants egipcis. Aquí teniu una il·lustració del llibre de Pries de Vennes, a dalt hi ha el dibuix que es conserva al Col·legi d'Arquitectes i a baix tal com apareix en la il·lustració. Què vol dir això? Doncs que ell agafa llibres antics, llibres d'actualitat, copia, estudia, però també postals o tot tipus d'informació. Quan arriba a l'arquitectura romànica i gòtica, farà servir sobretot el diccionari de Violet, també en Hôtel de Bodó, que és el més important deixeble de Viollet-le-Duc, i aquí serà molt important també Choisy, que jo he utilitzat per l'arquitectura antiga. Aquesta és una làmina treta d'un llibre d'Anatole de Bodó, que segur que noeixia Domènech, i en aquest cas és interessant perquè la làmina està dibuixada i gravada. I veiem què fa Domènech. Doncs, per exemple, en la Història General de l'Art, del llibre de Choisy de l'any 83, ell a l'any 86 la reprodueix pràcticament igual. Giron i Hill són els dos investigadors que han fet aquest treball sobre la influència de Choisy. Molt interessant quan arribem a l'arquitectura contemporània, perquè l'arquitectura contemporània se la ventilen en el llibre volant. Parlen molt de l'arquitectura antiga, de l'arquitectura egípcia, de l'arquitectura síria, dels xinesos, els japonesos, etc. Però quan arriben al Renaixement és Renacimiento i escueles modernes derivades. I allà hi va tot. I llavors, ja només en 2 pàgines diu decir en breves palabras qué derrotero sigue la arquitectura contemporánea. Són breves paraules, que són 2 pàgines, però són interessantíssimes. Aquestes 2 pàgines contrasten amb l'últim volum, el d'il·lustracions, que està curull, ple d'il·lustracions d'arquitectura contemporània. Per això us he dit que és com una mica estrany el llibre, no? Però al cap i a la fi els arquitectes els que volien veure imatges, i està ple d'imatges. És curiós que per primera vegada fa servir el terme modernismo i diu lo nuevo se ha realizado en la decoración. I després, més tard dirà, però l'edifici modernista està por hacer. Per dir que hi afegeix. Per què? Aquest text
que va ser escrit per Puig i Cadafalch, per un llibre que en principi emparava Domènech, però estava fet per Puig i Cadafalch, però realment Puig i Cadafalch recollia el que havia sigut la formació de Domènech. En l'any 1902, Puig i Cadafalch fa un homenatge a Domènech. Aquesta no sóc jo, No. Fa un homenatge a Domènech, que tenia 52 anys, i és un homenatge a la revista Hispània, i en allà li dedica un article complet. I en aquest article aprofita el mateix que havia escrit a la Història General de l'Arte, que havia fet l'any abans, el 1901. I llavors explica el mateix, I parla d'alguns edificis contemporanis, i això és molt divertit. D'edificis actuals, el primer que cita és d'un arquitecte rus que viu a París, que es diu Xavier, així escrit a la catalana, Skolpov, que ningú sap qui és. Ningú sap qui és. Però en aquell moment era un arquitecte molt estimat i que agradava molt. I a més, curiosament, la casa que va fer per la Yvette Gilbert, que l'Yvette Gilbert era aquesta senyora d'aquí a l'esquerra, que la podeu identificar, era una de les ballarines més reproduïdes per Toulouse-Lautrec. O sigui, era una senyora de vida mundana. Segurament això no ho sabien els senyors ben pensants catalans, perquè en el llibre diu clarament, parla d'aquest arquitecte i d'aquesta casa. D'on ho treu? Doncs ho treu a la revista Arquitectura i Construcció, a l'any 1901, és a dir, just abans. Això és el que ens il·lustra, és que no sé si m'explico bé. Perquè això, el que estic explicant és que ells llegien revistes i segurament havien anat a París, potser no havien vist aquesta casa, però l'any 1901 a la revista Arquitectura i Construcció surt aquesta casa, que és la casa de la Madame Yvette Gilbert, i Domènech i Montaner la coneixia per aquesta revista. I per aquest motiu Puig i Cadafalch diuen tant en la Història General de l'Arte com en l'article d'Hispània que el més important arquitecte modernista del moment és aquest. Això al seu torn ho treuen d'una revista que es deia l'Art Decoratif, que l'any 1901 publica exactament les mateixes fotografies. Vol dir que aquí veiem com les coses funcionen, diguem-ne, com les coses es belluguen. Però a més cita Bell Scott, el Víctor Horta, Van der Velde, que li diuen Van de Valle, Olbrich, Wagner, Baumann, que li diuen Haumann. Vol dir, això són els altres arquitectes que cita en aquestes dues pàgines de la Història General de l'Arte, que reproduirà després Puig i Cadafalch en l'article Hispània. Aquests són els arquitectes que cita. Curiosament, no hi ha referències a la ciutat de París, excepte l'obra aquella que us he passat, ni a Héctor Guimard, ni tampoc a l'exposició del 1900, que va ser tan important pel modernisme. Vol dir que és curiós, no? Però vol dir que la informació que tenien. Però al costat d'això, la relació de làmines que hi ha a la Història General de l'Arte d'art contemporani és espectacular. I aquí teniu, per exemple, algunes d'aquestes làmines que això demanaria estudiar punt per punt on ho treuen, perquè això seria ja un altre llibre, no? Sobretot hi ha moltíssima arquitectura alemanya i austríaca, que és la que vam veure en el viatge, on durien comprar llibres, i després dels llibres que ells van comprar, de les il·lustracions i de les plantes, en van fer aquests models. Us poso només 3 exemples, però perquè hi ha de tot, perquè hi ha l'arquitectura, per exemple, italiana, aquesta dels grans centres comercials, ponts, arquitectura clàssica, o aquí que veieu els grans teatres, que això Mercè després ho va fer servir molt quan va treballar al Palau de la Música. Aquí hi hauria molta feina, encara hi ha molta feina a fer, perquè s'hauria de... Esclar, tot aquest volum de làmines, hi ha fotografies, però la gran part són gravats d'aquesta qualitat, que segurament els van treure a partir de llibres que estaven a la seva col·lecció
o que estaven a l'Escola d'Arquitectura i que van tornar a redibuixar. Bé, amb això, en poques paraules, us he explicat els llibres d'arquitectura que Domènech i Montaner podia haver consultat. D'acord? I ara sí que dono la paraula als 20 minutets que havíem quedat. Posa el cronòmetre. Molt bé. Se'm sent? Sí? Molt bé. Jo ho tinc més fàcil que la Mireia. Ella ha mirat un munt de llibres, jo més em vaig mirar un. Que és, aquí veuen, aquest és el projecte de l'Hospital de la Santa Creu de Sant Pau que entrega Domènech a la Mol·lusca Administració el 1911, després de 10 anys de treballar-hi. Aquest projecte, evidentment, se'm sent? Segur que se'm sent? Sí. Inclou 2 volums de plànols, com podem veure aquí, després el volum tercer, que és el programa de memòria i plec de condicions, i la resta que són càlculs i pressupostos. El volum 3 és el més interessant perquè és en aquest llibre on Domènech explica no només com ha de ser l'hospital, com ell veu que ha de ser aquest hospital, quins requisits ha de complir, quins precedents hi ha darrere, com ha d'arribar a complir les funcions que se li demanen, sinó que també Domènech explica una mica el seu programa arquitectònic i el fonamenta en una recerca que ell fa sobre l'arquitectura hospitalària. Bàsicament, ell el que fa, aquesta recerca en arquitectura hospitalària, ell l'estructura en 2 parts. I en una primera part, ell el que fa és exposar el que ell ha investigat en referència a la història de l'arquitectura hospitalària. És a dir, ell es remunta al segle XVIII, pràcticament, i a partir d'aquí estudia quins són els paradigmes d'hospitals que han anat sorgint, en quines èpoques, en quins espais geogràfics, en quines condicions, a quines necessitats responia, i a partir d'aquí identifica certs models, certes tendències, certes solucions que ell després, al llarg del programa, anirà desenvolupant, adaptant i incloent o no en el que serà el seu disseny definitiu en funció de les necessitats que ell detecta i que s'han de resoldre. Llavors, ell, el primer hospital al qual fa referència en aquesta primera exposició històrica de l'arquitectura hospitalària és aquest hospital, l'Hospital Naval de Stonehouse, que estava a Plymouth, al Regne Unit, i que és obra d'aquest senyor. Estem allà a finals del segle XVIII, i aquest és el precedent que ell identifica dels hospitals de caràcter pavellonal, és a dir, de pavellons separats, on cada pavelló hi tens els malalts, però al pavelló al costat tens més malalts i entre ells no hi ha una comunicació directa, sinó que aquesta comunicació es fa, com podem veure aquí al dibuix, per una galeria coberta. És un esquema molt senzill, en aquest cas, ja ho veuen, simplement és un pati quadrat amb una galeria i al voltant del qual s'articulen els diversos pavellons. L'he posat així perquè després hi ha una altra cosa que és molt important, que és l'orientació. Tots els plànols que poso aquí estan amb el nord mirant a dalt, d'acord? En aquest primer disseny, l'orientació respon simplement a l'urbanisme dintre del qual s'ha d'encabir. Per tant, els eixos els marquen les vies que ja existien llavors. I l'únic que fan és traçar aquest quadrat en consonància amb l'organització urbana. I els pavellons simplement no tenen grans diferències entre ells. Bàsicament tots segueixen un mateix model i no hi ha més distincions. Després, ja a la primera meitat del segle XIX, a França ja es comença a establir un model que acabarà sent ben fixat, ben definit i que es reproduirà, sobretot a França, però també irradiarà fora, durant tot el segle XIX, que és aquest model pavellonal també típicament francès i que arrenca d'un informe de l'Acadèmia Francesa de finals del XVIII, primers del XIX, en què defineix, l'Acadèmia de Medicina de França, en què defineix com ha de ser un bon hospital. I aquí ja comencem a tenir les primeres referències al que després serà l'higienisme. O sigui, aquí defineix separació de sexes, espais oberts, ben ventilats, ja comença a donar importància a una bona insolació i a partir d'aquí, per exemple, els hospitals pavellonals francesos ja sí que comencen a mirar l'orientació geogràfica. En aquest cas, que és el Lariboisière de França, doncs sempre es tendirà a organitzar les ales de malalts en direcció est-oest,
per assegurar una bona insolació tot el dia. És a dir, aquí ja interessa el que deia abans, una bona ventilació, una il·luminació natural, aprofitar el sol, aprofitar el moviment del sol per aconseguir espais caldejats a l'hivern i espais frescos a l'estiu. El que passa és que aquest és dels primers i ja veuen que les sales de malalts, en aquesta fotografia es veu que els finestrals evidentment són molt grans, però tot i així de sostre no és gaire alt. Aquí encara tenim un esquema en el qual els pavellons encara no han arribat a la perfecció que arribaran més endavant, on ja es consideren grans espais, ben ventilats, on es té en compte aquesta idea de la bona oxigenació. Això hi arribarem més endavant. Però en tot cas aquest model francès anirà cap aquí. I aquest és un dels models més importants que hi haurà en aquesta època, que això s'anirà expandint i arribarà a tot el món, com anirem veient. En aquesta època, doncs, el que trobem és, per una banda, aquest model francès i després, quan aquest model creua altra vegada el canal i se'n va cap a Anglaterra l'adapten. La idea aquesta de l'orientació est-oest doncs sí que se la queden ràpid, però aquí el model anglès en general tenen més tendència a quedar-se amb el model en pinta, que seria agafar el model francès però només amb una ala. Llavors tu tens tots els pavellons de malalts, sorgeixen d'una tirallonga, que és on hi ha la galeria que els connecta. Aquest és l'Hospital St. Thomas de Londres, encara existeix, però durant la Segona Guerra Mundial el van bombardejar i el que en queda és molt poca cosa. L'estructura, aquí a l'esquerra quedaria el riu i simplement va seguint l'orientació est-oest dels pavellons de malalts. Què més passa? Doncs que això als Estats Units també li donen una altra volta de cargol, oi? Aquest és l'Hospital Johns Hopkins, que també es crea a aquesta època, a finals del segle XIX, i també és un hospital pavellonal, però aquí ja veiem una altra diferència respecte als models anglesos i francesos, que és que la galeria, que sí que existeix, una galeria que connecta tots els pavellons, en aquest cas no tanca un pati. L'espai no queda tancat, sinó que aquí tenim uns jardins que formen part, que s'integren, o millor dit, els pavellons s'integren dins d'uns jardins, i això el que permet, a part de donar potser una atmosfera més agradable als malalts, és que s'oblida ja d'aquesta idea d'una sola façana, un sol accés per l'hospital, sinó que tot el perímetre pot ser accessible. I aquí tenim, per exemple, l'accés principal, que estaria en aquest cas a l'esquerra, però pels laterals, per dalt, per baix, per la dreta, tenim accessos a altres serveis auxiliars que no tenen per què ser directament sales de malalts, però poden ser, jo què sé, el policlínic, serveis ambulatoris, serveis, manteniment, etc., que no necessiten entrar en contacte amb el malalt i que, en canvi, un accés directe des del carrer pot ser molt còmode. Mentrestant, aquí ens trobem ja que aquest model francès que s'està consolidant a Europa també segueix evolucionant i ja s'està trencant una mica aquesta rigidesa que s'havien posat des de l'Acadèmia de Medicina de França. Aquest, per exemple, és l'Hospital de Stauffenberg, això està a Anvers, i en general, a grans trets, sí que diríem que segueix el model francès. Tenim un gran pati al mig amb una galeria que l'envolta i després els pavellons que van sortint a banda i banda. Més o menys l'orientació també correspon, una orientació general est-oest, dintre del que és possible, però aquí hi ha una novetat. Els jardins també, ja es veu, però aquí la novetat és que les sales de malalts aquí ja no són longitudinals, sinó que aquí són circulars. Les sales de llits no tenen racons, no tenen cantonades. La idea és que això facilita la neteja i redueix el risc d'infeccions, ja que hi ha menys possibilitat que s'hi acumuli la brutícia i és més fàcil d'higienitzar aquests espais. Aquesta és una novetat, per exemple, que es troba aquí i en pocs llocs més, tot i que en general diríem que segueix el model que dèiem irradiat de França. I aquí ja estem arribant a finals del segle XIX. Després, una altra branca que obre Domènech, que identifica Domènech, és els hospitals que són fruit de les necessitats dels conflictes moderns. I Domènech es fixa en concret en dues guerres. Per una banda, la Guerra de Secessió americana i per altra banda, la Guerra franco-prussiana. Pel que fa als Estats Units, ell també estudia quina pinta tenen aquests hospitals que han de construir l'exèrcit quan de cop tenen una necessitat d'atendre molta gent de cop i els han de fer, són temporals, són de fusta, són per resoldre una situació del moment i que acabats la guerra es desmantellen, però tot i així Domènech també s'interessa per saber com els planifiquen i el que ell troba és sempre, dintre de variacions, és
un pati perimetral on a dintre hi ha tots els edificis de comandaments, etc. I al voltant de la galeria, irradiant com si fossin rajos de sol, tots els pavellons de malalts. Aquest pati central pot ser quadrat, pot ser circular, pot ser triangular, pot ser semicircular, n'hi ha de tots tipus, però a banda d'això l'esquema sempre és el mateix. Una galeria que el tanca i pavellons que irradien cap a l'exterior. I pel que fa a Alemanya, amb la guerra franco-prussiana, els hospitals de barraques que es creen al moment, com per exemple els de Tempelhof, com que era un hospital temporal no he pogut trobar-ne cap plànol, però hi ha aquesta fotografia, són cabanes de fusta, totes idèntiques, per tant, fàcils de construir, i que estan posades en paral·lel, i totes són iguals, en paral·lel, i per primer cop, a diferència del que passava, per exemple, als Estats Units o als hospitals que venim veient fins ara, no hi ha cap galeria ni cap mena de comunicació entre pavellons, o sigui, cada pavelló està aïllat i has d'entrar expressament. I si vols anar d'un pavelló a l'altre, has de sortir i anar per fora. Per tant, aquí sorgeix un nou model, que és el que acabarà sent el model alemany, i és un model que acabarà tenint molt d'èxit perquè en aquesta època aquest model, aquest disseny, respon molt bé a l'higienisme que en aquella època ja s'ha consolidat. A finals, a mitjans del segle XIX, finals del segle XIX, ja es coneix l'efecte dels microorganismes, ja se sap que convé per evitar infeccions que s'ha de combatre la proliferació d'aquests microorganismes, i aquesta idea de pavellons separats, que a més permeten també bona ventilació entre ells, bona insolació, etc., doncs encaixa molt bé en els postulats higienistes, i aquest model encaixarà molt bé i, per tant, quan toca fer-los en pedra, doncs es reproduirà aquest model a Alemanya i després també a fora. Per exemple, aquest és l'Hospital Urban de Berlín. El que es fa és també jardins i pavellons posats en paral·lel, tots iguals. Aquí, de nou, el que prima és l'orientació de la trama urbana. Aquí ja no es mira tant l'orientació est-oest, però sí que siguin tots paral·lels, són tots iguals i estan bé envoltats d'una tanca perimetral, però els pavellons són independents. Aquest Hospital Urban, per cert, s'acaba uns 10 anys abans de que a Domènech li encarreguin el projecte d'aquest hospital, presenta també una novetat, que és el primer cas, i jo diria que fins llavors l'únic, que connecta els pavellons amb galeries subterrànies. Tot i que aquestes galeries subterrànies, com veuen aquí a l'esquema, eren només pel trasllat, no eren pel trasllat de malalts ni de personal, sinó simplement pel pas d'instal·lacions. Aquí veuen allí que a la secció que hi ha unes lletres A, B, C, D, E, F, doncs aquestes lletres diuen això són cables, això és telèfon, això és aigua calenta, això és vapor, això és telègraf, etc. Per tant, aquí l'únic que està passant són instal·lacions i el pas és pel personal de manteniment que necessiti treballar-hi, però no està pensat com a connexió entre pavellons. Per tant, se segueix mantenint aquesta idea del pavelló aïllat. Bé, el model alemany s'extén ràpidament i, per exemple, abans d'acabar el segle, en trobem a Dinamarca, aquest d'aquí, l'Hospital de Blekdam. Ja ho veuen, pavellons aïllats. Sí que en tenim alguns de transversals, però la idea general és tenir un espai més o menys enjardinat i pavellons més o menys igual posats en paral·lel. Allà veuen un gravat de l'època on es pot veure que els pavellons en si no tenen grans diferències entre ells. I després, finalment, Domènech fa un altre parèntesi i parla d'una altra possible via, i en aquest cas són els hospitals, els vaixells hospital, que això sobretot a Anglaterra, a finals del segle XIX, van proliferar bastant quan van haver-hi grans epidèmies. El que feien era, quan tenien necessitat d'un gran hospital per acollir una epidèmia, el que feien era agafar barcasses damunt i construïen pavellons aïllats, com aquests d'aquí, on hi posaven els malalts infecciosos, i quan aquests estaven guarits i l'epidèmia superada, directament el que es feia amb aquests edificis era, amb aquestes fustes, cremar-les, i després, quan es tornava a necessitar, s'hi tornava a construir a sobre. Això era un sistema molt eficaç perquè, a més, aquest vaixell es podia portar on fos necessari. O sigui, això s'amarrava al riu, a prop d'una ciutat, i l'hospital quedava instal·lat sense haver de fer grans construccions. Venia i anava on fos necessari. I finalment Domènech també, perquè no es digui, suposo, parla una mica dels establiments d'Espanya, què passa a Espanya mentrestant. Espanya és un país perifèric en l'època i, per tant, no innova en el sentit que innova, per exemple, als Estats Units o França o Alemanya en els models hospitalaris, però sí que Domènech identifica quins són els hospitals que s'han construït darrerament, quins són els que
diguem, internacionalment s'entén que estan més avançats i, per exemple, l'exemple que posa és l'Hospital de Basurto de Bilbao, on veiem que clarament segueix completament el disseny alemany. No? Ja veuen, no? Pavellons aïllats posats en paral·lel dintre d'una trama urbana que més o menys va seguint el que marca la ciutat. Molt bé. I la segona part què és? La segona part d'aquesta ressenya el que fa és citar tots els hospitals que Domènech ha consultat a través de bibliografia i a partir del qual ha pogut elaborar aquesta ressenya, aquesta història de l'arquitectura hospitalària. Ja ho veuen, no? Això són 2 pàgines d'aquest llistat. És un llistat que comença per Amberes i acaba per Zuric, ciutat a ciutat, va descrivint cada hospital i totes aquestes notacions que veuen al costat, Amberes, veuen? Hospital Gasthuis-Stauffenberg, 1878-1885, i tot això de sota són referències bibliogràfiques de publicacions periòdiques o de llibres que s'havien editat en aquella època, sobretot revistes d'arquitectura, també alguna de medicina, i analitzant-les, aquí no ho tinc, però vaja, es poden fer una idea, la majoria són alemanyes. Després també n'hi ha moltes de franceses i d'angleses no tantes, i alguna d'americana també. Però sobretot la seva literatura és sobretot europea. Bé, si poséssim en un mapa, aquests són els hospitals que ell consulta. Aquests 240 hospitals de la llista, si els poséssim en un punt, són aquests d'aquí. Ja veuen que sobretot són europeus i després americans, i a Ciutat del Cap també hi ha un hospital que ell també s'hi fixa. No? Si fem el zoom a Europa, veiem que clarament França, Alemanya i Anglaterra estan al capdavant del que són els hospitals punters del moment. I això, amb això també permet identificar a Domènech on estaven els pols d'innovació pel que fa a la construcció d'hospitals al món. Per una banda, Alemanya, França, sobretot, després Anglaterra i els Estats Units. I Domènech, un cop ha vist això i ha pogut analitzar els models d'èxit, quins funcionen, què no, quines solucions han anat sorgint, quines han estat, diguem-ne, ben rebudes, quines no, quines funcionarien, doncs ell el que fa és fer una síntesi i tot això ho barreja de forma harmònica per dissenyar el model de l'Hospital de Sant Pau. Fixin-se, aquí veuen que clarament, ja veuen, aquí són el nombre d'hospitals per països. Ja veuen que Alemanya, Regne Unit, França dominen moltíssim, Espanya no està en una situació intermitja i després a la part de dalt tenim aquestes anècdotes als Països Baixos, Imperi Otomà, Dinamarca, però sobretot França, Anglaterra i Alemanya. Molt bé, i quan ha fet tot això, bàsicament Domènech, què fa? Què en treu d'aquí? Per començar, i aquí ja aniré ràpid perquè sabeu que ja m'estic passant els 20 minuts, el que fa primer és, a partir del model alemany, ell diu no, pavellons paral·lels, separats, o sigui, hospital pavellonal de tipus alemany, d'entrada, pavellons separats en paral·lel, sense connexió entre ells, excepte aquestes galeries subterrànies que ell també adopta d'un hospital alemany justament, però ell les reconverteix perquè siguin transitables pel personal que traslladi material net, és a dir, no per pacients, no per metges, no per gent que estigui en contacte amb la malaltia, sinó per personal de manteniment, serveis, etc. Per tant, li dona practicitat a aquestes circulacions internes sense pervertir el principi aquest d'hospital de pavellons aïllats, que el que interessa és mantenir les dolències separades. Segona cosa que fa és, tal com fan els pavellons, els models francesos, és assegurar-se que aquesta orientació sigui est-oest, i ell ho fa clavat. L'hospital està en orientació est-oest perfecta. Això l'obliga a encaixar-ho en una trama que està girada a 45 graus, com és la trama de l'Eixample. Els carrers de l'Eixample van en direcció nord-est-sud-oest, sud-est-nord-oest. Per tant, ell el que ha d'encaixar és aquesta estructura en un rombo. I llavors, amb aquests espais buits, què fa? Doncs amb aquests espais buits que li queden al perímetre, tal com passa amb els... Ara on passa? Aquí. Tal com passa amb els hospitals americans, com el Johns Hopkins, doncs l'aprofita les cantonades per posar-hi tots aquests serveis que poden ser accessibles des de l'exterior per evitar contagis amb els malalts. Doncs, no sé, la torre d'aigües, el pensionat, consultes externes, l'església, el moll de mercaderies, etc. És a dir, a nivell general, Domènech és capaç de sintetitzar una estructura, un model, que combini
les millors possibilitats de cadascun de les diverses tendències que ell ha anat veient en aquesta investigació que ha fet. Però a part d'aquest model general, ell també és capaç d'integrar-hi en un moment donat solucions concretes que ha vist que poden funcionar i que són fàcilment adaptables aquí. Com per exemple, aquesta seria la vista així en perspectiva de l'hospital, que la gran part, com ja saben, no es va arribar a construir, però la intenció era aquesta. Molt bé. La idea d'enjardinar els espais. Els hospitals americans o també els alemanys, això ho tenia molt present, no? Espais enjardinats. L'espai entre els pavellons no té per què ser espai perdut. Si es pot convertir en un espai verd que ajudi els malalts a mantenir bona la moral, etc., doncs també, per què no? Benvingut. Els túnels, ja ho he comentat, no? Ell havia vist el cas de l'Hospital Urban de Berlín, però ell l'adapta i el fa més transitable per permetre més aquest pas de material de forma més còmoda per connectar els pavellons. O, per exemple, aquesta idea dels espais circulars que ell agafa d'aquell hospital de l'Stauffenberg, d'aquell hospital d'Amberes. Això sí, però, ell, per raons pràctiques, més que fer-ho, aplicar-ho a les sales de llits, ell el que fa és aplicar-ho a les sales de dia, que és l'espai on els malalts passen gran part del dia quan no poden sortir del pavelló. I, per tant, sí que era un espai que convenia que se li facilités aquesta possibilitat de mantenir la higiene. I bé, doncs ja està. Això és tot. La part que s'ha construït és aquesta que veuen aquí, però ja poden veure tot l'enginy que hi ha darrere d'aquest disseny que molt sovint queda amagat, perquè normalment un es queda amb aquesta idea del modernisme, el disseny, les arts decoratives, etc. Però aquesta idea que hi ha darrere, aquesta tan extrema racionalitat, jo diria, a l'hora de pensar com ha de ser un hospital funcional, doncs aquí també hi és i està reflectit i bé, jo crec que val la pena pensar-hi i tenir-ho present quan pensem en Sant Pau. Bé, com veieu, només hem parlat de llibres, perquè en el cas de la Mireia ha sigut obvi, però inclús en el cas del Miquel sembla mentida com a base d'estudiar llibres es fa un hospital, es fa un projecte. És a dir, Domènec podia haver fet altres coses, com només viatjar o copiar-ho d'altres models de Barcelona, però ell fa aquesta mena d'escala, de llista de llibres de tot el món, del món civilitzat, per dir-ho d'alguna manera, i d'això abstreu, aquí hi ha un esforç també molt de racionalitat, és a dir, de com, actualment amb un ordinador això seria fàcil, posaries tots els models, tocaries un botó i et sortiria el resultat, no? Ja no cal dir amb la... Jo no he dit la paraula, ja l'heu dit vosaltres. Per tant, el cas que ha explicat el Miquel està claríssim. El cas històric que ha anat explicant la Lourdes també d'alguna manera demostra aquest cabal de saber que els arquitectes d'aquella època, no sols Domènec, sinó bastants, eren capaços d'absorbir i de retenir. Això explica moltes de per què el modernisme és com és. És com és perquè d'entrada el modernisme té una actitud totalment eclèctica. És a dir, Domènec i els altres arquitectes modernistes diuen podem aprofitar coses de tota la història de l'arquitectura i per tant l'hem d'estudiar i a base d'un procés de depuració i de tria podem fer una arquitectura nova. I aquí hi ha una mica el truc de que anar agafant elements de l'arquitectura històrica, com ha quedat molt clar en les projeccions de Mireia Freixa, tenen un encert, que és l'encert de la sintaxis arquitectònica. És a dir, a l'Hospital de Sant Pau, els pavellons que veiem aquí, hi ha fragments que els pots identificar clarament
amb una actitud, amb un estil, amb una manera de fer, doncs el gòtic, amb les festes gòtiques, la torre de rellotge, clarament barroca, s'assembla als borrominis de Roma, etc. Però no hi ha res que, diguem-ne, se surti d'un context unitari, que és com els arquitectes entenen l'arquitectura, els modernistes, no? El que ha explicat el Miquel de les sales de dia, doncs és una integració d'un pavelló rectangular a un afegitó, però amb quina meravella de com entenen. Les plantes modernistes és com per estar-se hores i hores estudiant-les, perquè la pròpia planta ja expressa com serà l'edifici. Per tant, la netedat de la planta, els neoclàssics d'això no en tenien gaire idea. Ells anaven afegint, i llavors quan no lligaven bé les coses, llavors s'inventaven un element intermig. Era una arquitectura molt més, diguem-ne, matossera. Potser no sona bé la paraula, però en canvi l'arquitectura de l'Art Nouveau en general, la de Víctor Horta, la d'Olbrich, la de Hoffman, la de tots aquests autors que anaven sortint simultàniament per Europa, tenien aquesta raríssima virtut, que és el reconeixement dels ingredients que entraven en una obra i com aquests ingredients es podien relacionar entre ells d'una manera exemplar. Bé, jo crec que ara hem de passar a l'últim acte d'avui, que és un acte que és la presentació del darrer llibre de l'any Domènech. En l'any Domènech hi ha hagut biografies, hi ha hagut guies, hi ha hagut llibres, com se diu, de temes concrets, hi ha hagut un llibre molt maco que és el que reflexa la peregrinació, el peregrinatge al Pirineu de les obres del romànic visitades per Domènech, però avui la Lourdes... Ai, perdó. No, per favor. La Mireia ens porta aquesta primícia, perquè encara no és avui la presentació oficial, però sí que ja que hi havia aquest cicle, aquest llibre magnífic, que va començar sent un llibre molt més prim, no, Mireia? I ha anat creixent, com bon organisme que s'alimenta bé i va creixent, i és un llibre que jo crec que posa al dia l'obra total de Domènech i Montaner, situada a tot Catalunya, en base a uns articles temàtics de cada obra, fet per un autor diferent, i unes fotografies unitàries que ha fet el Pere Vives, que és el gran fotògraf del modernisme, modern, diguem-ne. Hi havia els històrics, el català rock, etc., però actualment el Pere Vives és un fotògraf ja que comença a ser històric, diguem-ne. A part d'això, el llibre també té la virtut d'incloure reproduccions històriques tretes de l'arxiu de Domènech i Montaner, de l'arxiu del col·legi, i per tant és un llibre supercomplet i que serà una cloenda molt bona per l'any. Sí, ara podem dir alguna cosa més del llibre. Bueno, moltes gràcies d'haver vingut i ens fa molta il·lusió presentar-vos-el, perquè el llibre ha sortit avui. Hi ha aquí una senyora aquí davant que és la que ha comprat el primer llibre. Que això sí que és un honor. Aquest llibre hem volgut... Calia una cosa de síntesi, perquè encara tots ens remetíem en el llibre de l'any... el que li diem el llibre verd. Llavors aquí el que hem fet és reunir una mica els especialistes dels diferents temes del Domènech. Parlem del Domènech arquitecte, perquè el Domènech, el que hem après amb l'any, tot això, és que és un personatge molt complex, és un polític, és un historiador, és un promotor cultural, però
hem volgut tocar la seva faceta d'arquitecte. Llavors, el llibre, de fet, de totes maneres, no es pot parlar de l'arquitecte si no situar-lo en el seu context. Llavors, per aquest motiu, té una primera part que es parla una mica del personatge, amb un text que comença el Lluís, que és qui, de fet, és el seu, a part de ser el besnet, ha estat el seu biògraf, i ell i la seva família són els que han preservat aquest patrimoni i l'han cedit al Col·legi d'Arquitectes, que això és un favor, és un regal que heu fet a la societat i sobretot als historiadors, que no us ho agraïm mai, perquè entre això i el que preserveu vosaltres podem estudiar Domènec amb ganes. O sigui, hi ha una primera part, i després la segona part repassem de manera monogràfica els edificis més significatius de Domènec. El llibre, a més, es titula Home de la Renaixença, arquitecte del modernisme, que de fet és una contradicció que hem parlat molt durant aquest any. Ell, políticament, culturalment, era un home de la Renaixença, que li va costar, d'alguna manera, adaptar-se a aquest fenomen dels anys 20, del noucentisme, de la mancomunitat, del no sé què. Però, en canvi, va ser un arquitecte d'una modernitat total. Vol dir que això no és pas una contradicció, però sí que és un home de la Renaixença i no va ser un arquitecte de la Renaixença, sinó que va ser un arquitecte del modernisme. I aquest és una mica el joc que juguem aquí. Llavors, d'altra banda, és un llibre de gran públic. S'ha de dir que és més llarg, no per culpa nostra, sinó per culpa del Pere Vives, perquè nosaltres ens van dir 6 pàgines per autor, ho vam complir. 10 pàgines a tu pel Palau i per l'hospital, que era més llarg, i ho vam complir. Però el Pere es va entusiasmar i les fotografies eren tan boniques que finalment ha passat a ser un llibre d'això de regal. Però d'altra banda hem volgut que sigui també un llibre científic. Això vol dir que hi ha referències bibliogràfiques que estan posades sempre entre parèntesis dintre del text, que això ens ha costat una mica que s'entengués, però volem que aquest llibre tingui també aquest vessant de ser un llibre que es noti que s'ha treballat en fonts documentals de primer nivell, d'acord? Per això és un llibre, hem buscat un format de llibre de divulgació, però que volem que tingui aquest plus de ser un llibre també amb un rigor científic, que a més ho és perquè s'han encarregat els grans experts en cada un dels edificis. La veritat és que ens ho hem passat bé fent-ho. Jo que he tingut la sort de coordinar-lo i he pogut acompanyar el Pere a alguns llocs, ha fet fotografies, ha sigut una meravella. Perquè, esclar, veus amb el ull del fotògraf i veus també d'una altra manera. Jo crec que és un bon producte i una gran cluenda per l'any. No sé si heu de dir alguna cosa. Ho has fet molt bé, la cluenda. Ho he fet molt bé. Molt bé. Si el voleu comprar, no és que em faig propaganda, el llibre surt molt bé de preu perquè té una subvenció molt important, i aquí ho hem d'agrair, de l'Ajuntament de Barcelona. Això d'una banda, però d'altra banda les institucions, l'hospital, el primer, el Palau de la Música, l'Institut Pere Mata, han col·laborat comprant llibres. Vol dir que aquest llibre surt ja amb una part de la producció venuda, que això ha ajudat a que es publiqués. El resultat és un catxo llibre que té un preu de 38 euros, que és molt, molt assequible. 38 euros val al final. El problema que he tingut és amb l'Ajuntament, perquè això havia de ser un llibre més petit de 29 euros. Esclar, un llibre de 29 euros és de fet això, diguem-ne, en fotografies. Aquest era el primer format. Això en fotografies. Però, esclar, jo penso que he guanyat molt. I, a més, afortunadament, que a mi em feia molta angúnia, perquè no m'agrada que els llibres pesin, no pesa massa. Que això també s'agraeix. No pesa massa. No pesa massa, perquè ja vam demanar que fos un paper. És que, si no, a part que t'enfonsen les llibreries, jo a vegades, quan veig aquests llibres que pesen gran, tant se'n treuen les ganes de comprar-los. No pesa massa. Doncs moltíssimes gràcies per haver vingut. No sé, alguna cosa més.